Bé, anem a llegir Cançó de fer camí, que és un àlbum il·lustrat basat en un poema de Maria Mercè Marçal i amb il·lustracions de Carolina T. Godina. Vols venir a la meua barca? Hi ha violetes a desdir. Anirem lluny sense rencança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense rencança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. I hi haurà rems per a tots els braços, i serem quatre, serem cinc. I els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel març, amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estandard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida, com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada, serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tombada i juntes farem nostra la nit.